Bon dia a tothom, benvinguts, benvingudes a la presentació de la nostra nova exposició Amics Imaginaris, un projecte molt interessant que em fa molta il·lusió. És, en certa manera, un de 4 projectes que fa la Fundació aquest any que van tenir el seu origen al 2018 o 2019, just abans de la pandèmia, quan vam començar a parlar d'aquestes idees, però la realització final la vam fer amb una mica menys de temps, en col·laboració amb Patrick Ronse, un gran comissari, director de museu de Bèlgica, que col·labora amb nosaltres en aquest projecte, i la Martina, que ja des de l'inici, des de la meva arribada, em va dir que volia fer un projecte d'art més o menys per a nens, per a un públic infantil, que coincidia totalment amb un interès que tenia jo. I d'aquesta manera aquesta idea va anar desenvolupant durant la pandèmia i després vam tornar i fer-la realitat ara, amb uns grans artistes. Ja he mencionat Patrick Ronse, el nostre comissari. Avui amb nosaltres... La Poli no hi és? Poli no hi és. No ha arribat, em sembla. Tenim amb nosaltres ara Afra Eisma i Casper Bosmans, dos dels artistes que estan aquí. Una tercera artista arribarà més endavant, la Polly Apfelbaum de Nova York. I volíem expressar realment un agraïment molt fort també a aquests artistes i a tots els artistes que han participat en aquest projecte, perquè des d'una concepció molt nostra han fet aquest projecte absolutament seu, amb unes aportacions molt interessants, amb propostes que s'han ajustat, que els artistes han ajustat als nostres espais. Són 9 instal·lacions realment que ocupen les seves sales. Martina ens explicarà aquest projecte i, òbviament, el nostre comissari també. Aquest projecte és realment una exposició per a tots els públics, per a públics de totes les edats. Part de la idea que l'art contemporani pot ser una experiència molt propera als centres i als centres d'art, nosaltres, llocs per alegria i diversió, per passar-s'ho bé. Doncs és una exposició per a tots els públics, especialment d'interès per als nens. Només passant per les sales avui al matí amb en Patrick, ell va dir que li recorda molt la seva joventut i a mi, a la meva, i les coses que tenen aquest vincle també sempre fan una mica de nervis quan ho presentes al públic, i aquí estem presentant aquest projecte per a tots vosaltres. Doncs la imaginació és un element molt important en aquest projecte, la imaginació dels artistes que ens fan les seves propostes, però també la nostra imaginació en l'acte d'entrar en relació amb les obres i amb els pensaments i amb els imaginaris d'aquests artistes que estan presents aquí. Això és una cosa que també es veurà molt en el catàleg, en format llibre infantil, a partir d'un relat de Clàudia González Caparrós i il·lustrat per Milimbo, que tenim disponible a la nostra botiga, un projecte molt magnífic. Però també és de destacar que hi ha 3 artistes que fan la seva primera presentació a l'estat espanyol. Són la Afra Eisma, el Casper Bosman i la Polly Apfelbaum.
La seva obra dialoga amb una sèrie de litografies, l'àlbum de 13 litografies del 1948 de Joan Miró. És una instal·lació molt, molt interessant. Després hi ha artistes que ja són una mica més coneguts a Barcelona, també gràcies a la seva col·laboració amb la Fundació Joan Miró. Pipi Lotirist, que va rebre el Premi Joan Miró al 2009, i Erwin Burn, que ara està aquí com a artista consagrat, però que va venir a la Fundació al cicle de l'Espai 13 per a tots els públics del 2000-2001, comissariat per Mònica Regàs, Ferran Barenblit i Frederic Montornès. I també tenim obres absolutament icòniques per part de grans artistes com ara Paula Pivi, Meshack Gaba, Martin Creed i Jeppe Hein, aquest últim amb un banc al pati de l'Olivera que convida a tots els nostres públics a sentar-se, a seure allà sota l'ombra de l'Olivera. Doncs també tindrem una gran programació pública amb moltes i moltes activitats i per a tots els visitants i, òbviament, un altre cop, una mirada especial cap al públic familiar i jove. Amb això, jo diria que ja passo directament la paraula a Martina Millà. Tu, Martina, òbviament que coneixeu tots i totes, és la nostra cap d'exposicions i responsable de la col·laboració amb en Patrick Ronse per aquest projecte. Martina. Gràcies, Marco. Com deia el Marco, doncs és un projecte que hem anat gestant al llarg d'aquests anys, que han sigut anys, com tothom sap, molt accidentats, però que un cop sortits de la pandèmia, que ahir feia 3 anys del confinament, doncs ha agafat un esperit postpandèmic absolutament radical de voler recuperar noves, com primeres sensacions de quan t'aproximes per primera vegada no només a l'art contemporani, sinó aquesta idea de crear universos propis, universos paral·lels que fan els nens i les nenes, o alguns nens i nenes, quan són petits i s'inventen amics imaginaris. L'esperit de l'exposició una mica va per aquí, de molt postpandèmica, molt de ganes de recuperar aquestes sensacions com positives i deixar tot com el drama una mica enrere. I hem fet una selecció d'artistes que es presten molt, que jo crec que han mantingut aquest esperit una mica de nen i nena, o de nenis, fins i tot que ho han anat com treballant en els seus projectes, en les seves pràctiques artístiques. I hem fet aquestes seleccions, ho hem passat molt, molt bé amb el Patrick, decidint allò quins artistes podien ser interessants per públics de totes les edats, o sigui, tant nets com avis, com pares i mares, i hem pensat molt en aquesta nova manera, nova, com renovada manera d'aproximar-se a l'art contemporani, però des d'aquestes sensacions i d'aquesta consciència que a través de l'art contemporani ens podem imaginar mons diferents, podem imaginar altres realitats, podem fer moltes coses. De fet, és una capacitat que té l'art contemporani i tota la pràctica artística que ens empodera molt perquè ens fa com actors, agents de canvi també. I volíem que l'exposició tingués aquest esperit de que els visitants també tinguessin aquesta consciència com dels propis cossos, també, i moltes de les peces són participatives i agafes una consciència de l'espai, del que conté l'espai, de l'experiència del propi cos en un espai tan connotat com és un centre d'art o un museu.
però també hi ha com temes subjacents, o sigui, d'entrada és una exposició com molt lúdica i que fa que els visitants s'ho passin bé, però també hi ha temes subjacents que són molt contemporanis, amb temes com una revisió de tota l'evolució del feminisme, de la mà de la Polly Apfelbaum, per exemple, o amb Meshack Gaba, artista de Benín, doncs, una mica una consciència de com interactuem o quin paper hem tingut des d'Occident a l'Àfrica. Després farem la visita i ja ho veureu, però... I després també temes de la consciència dels artistes queer i de com tracten certs temes per trencar amb tabús, amb històries no explicades, amb com se senten certs cossos no normatius en el món normatiu, etc. O sigui que hi ha temes també que ens ajuden, d'una manera com també aparentment com lúdica, i que ho és, però d'una manera com molt agradable podem treballar també tots aquests temes. I ja veureu quan fem la visita que el que volíem era com plantejar com una manera molt oberta d'aproximar-se de nou a l'art contemporani i a convidar a certs descobriments a nivell corporal, perceptiu, com per exemple la peça del Martin Creed, participatiu, per exemple les One Minute Sculptures de l'Erwin Burm, i tot això també amaga una gran lliçó d'història de l'art, perquè ens permet veure com, o sigui, conèixer tots els grans, les primeres espases, les grans figures artístiques dels 90 fins ara, que tenim aquí el Casper i l'Afra, que representen com l'art més emergent i l'art més nou, però sempre com amb aquest diàleg intergeneracional que ha sigut molt interessant en aquesta exposició. I ara el Patrick Ronse, que hem fet aquesta col·laboració, ens ho hem passat molt bé. Els diàlegs sempre van bé, o sigui, com posar dues persones de contextos diferents i parlar per posar coses en comú i per propiciar experiències que poden tocar tothom, doncs sempre és molt productiu i molt satisfactori. I ell us explicarà una mica, sala per sala, el contingut d'aquestes obres magnífiques i que, insisteixo, és una gran lliçó d'història d'art contemporani també, perquè ens permet fer aquest trajecte del que ha estat el que van estar als anys 90 i tot el que ha sigut els primers 20 anys del segle XXI. Gràcies per estar totes aquí. Ens fa molta il·lusió tornar-vos a veure i que disfruteu molt, i vull veure molta gent ficant-se a l'habitació del Martin Creed, a la sala Martin Creed. I a veure si sortim, perquè... Patrick, please. Thank you. Thank you, Martina. No sé si si vols fer una introducció del Patrick, la petita bio, or do you want to introduce yourself first and then... Of course. I'm Patrick Ronse. I'm a curator living in Belgium. I'm director of BPART, and BPART is a center for contemporary art in the south of West Flanders, so the Dutch-speaking part of the country. And I'm very honored to be invited for working together with this museum, with this wonderful team. It has been really been a pleasure for me to work in the museum and work together with this wonderful team. Can we have some slides, please? Jorge, images? Yeah, this first work is from Paola Pivi. It's a gang of polar bears. Perhaps I can stand, that would be better. It's a gang of polar bears. And there are already some contradictions in this work. For instance, they are frozen, but it seems like they can come to life. Most of them are not white, but quite vividly, you can see quite vividly colors. They have no fur, like you can expect with polar bears, but can we wait a second, please? They have feathers in very vivid colors.
As you can see, they have claws that can scratch, they have jaws that can bite. Still, they are looking very innocent, and polar bears are very ferocity, but baby bears, of course, need protection. Can we go to the other slide, please? That's a work from Casper Bosmans. He's here. He's a young Belgian artist, and he got a new commission for us. And thank you for making this beautiful artwork for us. It's called Avec Plaisir, and I will not tell too much because we will go upstairs and Casper can tell us a bit more about his work. But it's bedtime, and bedtime is a daily routine, and it's also a gateway to the world of dreams after reading a story. He recreates the atmosphere of the bedroom, and he has a really broad spectrum of sources which are interlinked in his visual language. The next room is, we expected Polly Apfelbaum, but unfortunately she's not here for the moment. Polly Apfelbaum is starting from 1992 with rugs, artworks as rugs, and she calls them fallen paintings. And this work is called The Potential of Women, and there's also a bit of feminism in the work, like Martina said. It's The Potential of Women is a symposium and a book from 1963. And it's about the proceedings of a symposium which the aim was to study women's liberation while completely ignoring the approaches and demands of feminism in the 1960s. She appropriated not only the image, but also the title of the symposium, and she added 14 works. It's called the Album 13 of Juan Miro, a work of 1948, realized by Maagd Editeur. It's really a beautiful work, and which is part of the collection of this museum. There's also a table where people can sit and make drawings. This is a work of Mesha Gaba. And here you can see the restorer of the Smack Museum. It belongs to the Smack Museum in Belgium. And these are sliding puzzles. The title of the work is Democracy Game. And the sliding puzzles, they are in a square, not in a rectangular shape as we could expect, and people can make the African flags, 6 African flags of 6 African countries. They are broken apart, and the public can interact with them. This action reveals the complexity of democracy and also the difficulties of building free and autonomous nations. Afra Eisma, also here. She's a young Dutch artist. She's living in The Hague. This piece, as you can see it on the backside, is a new piece she made for this museum. She uses crafts and techniques like textile, and she's tufting the work, and also ceramics. Here you can see the cones the cones on top, where she puts some ceramic baskets or architectural forms. You also can see that the shoes are in ceramic. It's a work she feels very related to the work of Juan Miro, and she said me once, it's like we are diving in the same unconscious world. So the work is populated by strange creatures and animals, and people can sit beside them.
like they are their imaginary friends. Another work is Pippi Lottie-Rees' piece, Das Zimmer, from 1994. It's a huge armchair and a huge sofa, and people can, it's arranged, the whole installation is arranged like a living room with a carpet and a huge lamp and a huge remote control. And you can feel the world of children in a world not really made for them yet. I like that picture. This was really fun, Martina. That was great. The last work is from Martin Creed. It's a physical experience, connecting the joy of childhood again. And when you enter the room, you also can feel a bit claustrophobia and fear. It's a very simple, yet very forceful idea. And it's really nice from the outside to. It's half the space filled with air. And there we have the famous Jeppe Hein bench. It's a social modified bench. It's another kind of interaction. People have to sit next to each other and interact with each other, much more than on a normal bench. It's a beautiful location with the olive tree. We're very happy to show this fantastic work. We missed one work, that's the Erwin Wurm piece. These are 1-minute sculptures, but we can have a look at it. Thank you very much. If there are any questions, or please feel free. Qualsevol pregunta, tenim temps ara i si no, pugem a dalt, anem, si no recordo malament, primer al pati de l'Olivera per fer una foto dels artistes i l'equip comissarial sobre el banc de Jeppe Hein i per veure com funciona aquesta modified bench, no? I després fem la visita a l'exposició amb Patrick, Martina, Casper i Afra. Us convido a tots a acompanyar-nos, si no hi ha cap pregunta ara. Amanda. Sí, aquestes 3 obres noves o així, les heu demanat expressament per l'exposició aquesta, o aquests artistes ja hi estaven treballant abans, o no? Com ha anat perquè puguem dir que per primera vegada, crec que hi ha entès a Espanya, es podran veure aquestes 3 obres a la Miró? Contesto jo? Sí, si vols. O si vols, començo jo, continues tu. És que és la primera vegada que qualsevol obra d'aquests artistes es vegi a l'estat espanyol, no només aquestes obres. I en el cas de les 3, es tracta de o de nous encàrrecs, obres totalment noves, o d'obres amb modificació. Martina, si vols entrar una mica més en detall. Casper Bosmans ha fet aquesta instal·lació del dormitori, d'aquests llits amb petites pintures també al·lusives a animals i criatures híbrides i al·lusives també a diferents històries de Bèlgica i d'altres contextos, però sempre amb clau de fenòmens, el que se'n diu les relacions mutualistes, fenòmens de simbiosi i també d'animals o que migren o animals que viuen en relació simbiòtica. I també aquest món d'anar a dormir, que és el món de les pors també, dels somnis, és un món diferent, un altre món. I també la idea d'hibernació és molt present, animals que hivernen, que també això ens remet als
els ossos polars. Tot això vist des del punt de vista de l'artista, que és com experiències vitals diferents de la norma. I això és una reivindicació que us explicarà el Casper, que és molt pròpia del seu treball, d'una vida queer que sempre està com fent vivint la realitat d'una altra manera que no és la manera que habitualment com l'entenem, però reivindicant aquesta alteritat molt important. I de retruc també ens fa veure les coses d'una altra manera a tothom. I és una aportació molt vàlida del Casper, que ha fet tota aquesta instal·lació ex-professor per aquesta exposició, i a partir de diàlegs amb el Patrick i amb mi i amb una conversa molt enriquidora, perquè el Casper és un artista jove però absolutament culte, que té referències cultes, que teixeix la història però també sensacions. Però, per exemple, ens parla de la relació entre les taràntules de Perú amb una espècie concreta de... Això us ho explicarà tot, ell, quan pugem. Però hi ha moltes històries com ficades dins d'aquesta història, i tot això en aquest context del moment que agafem la son, el moment de la nit, que és el moment de pors, de palès, d'entrar en un món que no controlem, etc., que és molt interessant i que és molt propi de la infantesa, però de la infantesa aquesta expandida que ens afecta a totes. I després hi ha l'Afra, que també ha creat aquest món paral·lel d'Amics Imaginaris, que és el seu món, que hi ha peces que ja estaven fetes i altres que són noves, i ha fet aquesta instal·lació, que és una presentació nova. I Polly Epfelbaum, una mica el mateix, a partir d'una obra ja preexistent, d'aquestes catifes que ens ha deixat el Museu Mumok de Viena, doncs ha fet una nova instal·lació, i en aquest cas amb aquesta taula que permet a famílies i a tothom a crear també tot dibuixant els seus universos, la seva aportació, aquesta idea de... Jo crec que estimularà molt a tothom aquesta exposició i que sortiran grans obres d'art, sobretot d'aquesta taula de la Poli. Sí. És això. Doncs 3 artistes que estan per primera vegada a l'estat espanyol, i cadascú amb obres que tampoc mai no s'havien vist exactament d'aquesta manera, sigui perquè són totalment noves o perquè són obres modificades i ampliades i ajustades al nostre context. Òbviament, el banc de Liepaheim mai no s'havia vist d'aquesta manera. Els globus de Martin Creed mai no s'havien vist d'aquesta manera. La cosa tan bona i interessant d'aquest projecte i d'aquesta manera de treballar amb l'art contemporani és que fins i tot quan treballes amb obres que ja tenen una existència prèvia, depenen tant de la manera en què es veuen, de la manera en què es relacionen amb l'espai i també amb les altres obres, que és una experiència nova. I crec que això també és molt important en quant a aquesta visió que tenim nosaltres, que l'art pot canviar el món, l'art pot canviar i canvia la manera en què veiem el món. Això passa aquí absolutament i necessàriament gràcies a les relacions que tenim amb aquestes obres de tots aquests artistes. Doncs moltes gràcies i pugem a dalt. Patrick, do you want to add anything to this? Yes, I wanted to add something. Something which is in the exhibition. It's Paula Pivi said, which is for me very interesting: the function of art is to make human beings better, more intelligent, more profound. Once they become like that, they will understand how to save the planet. That's really touching for me. That's also reaches the core of the exhibition, the museum, the art world. Okay. Thank you. Thank you. Thank you.